som el dia 21 de setembre, doncs, com avui és Sant Mateu, comencen els actes de la festa major de l'Ametlla i el primer acte ha sigut penjar la creu a dalt al campanar, com veiem les imatges. I ara, un cop ja és fosc, comencen les primeres activitats amb la mostra de plats culinaris, que de seguida ho ens anem a mirar. Doncs ja estem dins la mostra dels plats culinaris. Doncs aviat el jurat farà la seva degustació, però ara és hora de sopar i de ben segur que ens hi ben agafaríem, Uns canelons, un poder, són uns primers plats. Aquí un tapat. Per sucar i pa. I uns segons plats que encara estan tapats per tal de el jurat els degusti en el moment que arribin. Uns plats, però de postres sí que n'hi ha, però són d'aquestes per llepar-se els dits. Qui no agafaria ara mateix un pastís d'aquests o un colant d'aquests de xocolata, i també tenim un altre de tapat que el descobrirem tan aviat arribi al jurat i el degusti. Bé, molta participació, com cada any. Alguns tampoc no es volen perdre aquesta petita exposició abans de passar al jurat. Els postres, després que hem fet un petit parèntesis per anar a sopar, també s'ha organitzat un sopar un clàssic pa amb tomàquet amb botifarra, amb beguda. A partir d'ara aquí tenim ja l'exposició dels plats culinaris a les mostres. I aquí tenim els segons plats. Molt ben presentat tot. Unes gambes aquí amb una amanida. Uns peus de porc, uns cargols. Aquests plats, veiem el bitxissuat, sopa de xampinyons, un blanc i negre, caneló d'albergínia, arròs amb cuca de la costa, tosta d'un saltejat, amb formatge de bufalà, un poder català, aquí a les barres, i arròs amb bacallà. De fet, fa una bona pinta, que ja voldria ser un del jurat per tal de degustar aquests plats. Un peu de porc amb rovellons, deuen ser de l'any passat, perquè aquest any ja sabem que encara no és temporada. Per la festa de Sant Jordi. La festa de Sant Jordi ja sabeu que fem un concurs de cartells amb votació popular, i llavors les entitats trien la portada de cada any. Hem de donar les gràcies a tota la gent que participen en aquests concursos, però està clar, sempre hi ha un guanyador, i aquest any el guanyador va ser Jaume Vilà, i li farem un petit obsequi. Anem a començar, amb aquest acte tan entranyable i que ens estimem tant a la gent que ens cuidem d'organitzar la festa major, que és el pregó de la festa. Cada any busquem alguna persona que tingui alguns lligams aquí a l'Ametlla de Merola, i aquest any hem triat en Josep Maria Conangla. El Josep Maria Conangla, sempre que li hem demanat alguna cosa, no ens ha dit mai un no. Ja em recordo l'època dels bandolers. També que li vam demanar que ens fes unes partitures pels nostres gegants, també les va fer. Pels pastorets sempre col·labora amb nosaltres. I com li vam demanar per fer el pregó, ens va dir que sí. Va dir que sí de seguida, Això parava, I estem molt contents que estigui entre nosaltres, i res més, jo sense
dius a res més, us deixo amb el Josep Maria Conango amb nosaltres. Estimats ametllans i ametllanes, a tothom, molt bona nit. Vull agrair a l'Associació Cultural Esplai la consideració que ha tingut en demanar-me de fer el pregó de la Festa Major. Entenc que m'ha convidat per la meva tasca com a músic i a la vegada perquè sóc fill, nebot i net de músics ametllans. Ells van ser els que em van inculcar l'amor a la música i em van ensenyar a treballar amb sacrifici, esforç i autodisciplina. Per això m'agradaria compartir amb la família Conangle l'honor de poder estar avui aquí amb tots vosaltres. Fa unes setmanes el Mateu em va trucar per demanar-me de fer el pregó i li vaig dir que jo no estava acostumat a parlar en públic, que em costaria molt de dir algunes coses. Aleshores ell em va dir, molt fàcil, tu agafes paper, llapis, comences a escriure i veuràs que comences a recordar coses de les festes passades, les festes majors, les de quan eres petit, i veuràs que de seguida tot et sortirà. I així ho vaig fer. Vaig agafar paper i llapis i vaig començar a recordar coses de quan era petit, de la festa major, però clar, al final només em venien melodies. Em venien melodies dels gegants, dels nans. Em venien records de la missa major, de la missa solemne en què cantàvem els... Així doncs, com que només em venien records musicals, vaig pensar per què no faig un pregó parlat i musical a la vegada. Aleshores vaig començar a escriure i vaig fer un arranjament musical que serà una sorpresa que us guardo pel final, que és un regal que us faré després i espero que us agradi. Pels joves que no em coneixeu, soc Josep Maria Conangle, vaig néixer fa 50 anys, l'11 de juliol del 1962. Fa 50 anys també va néixer l'Anna Maria Crispí, la Puri Estruc, la Maria Jesús Conangle, l'Albert Conill, la Susana Moles, l'Anna Maria Arpa. Fa 50 anys també va néixer el Ferran Adrià, el cuiner. També va néixer el Frank Reichardt, el Laporta. El Tom Cruise, el que llavors va fer aquella coneguda peça que fa del Mission Impossible. Llavors també els Beatles van gravar el seu primer disc, Love Me Do. Els Rolling Stones, que es van fundar com a banda, que els coneixeu per... Fa 50 anys la Montserrat Cavaller va debutar al Liceu. Fa 50 anys a Espanya hi havia el Franco, que tenia 70 anys. Encara li quedarien 13 anys més de corda. En aquella època era coneguda la peça... que ara està una mica trista perquè diuen que se li vol separar un que... Espanya va sol·licitar l'entrada al mercat comú i en aquell moment Jamaica, Uganda, Algèria i Burundi i Ruanda es van independitzar dels seus opressors europeus. Fa 50 anys també arribaven els primers televisors. Si recordeu aquella peça que quan anàvem a dormir, quan recordo quan era petita,
fa 50 anys, en el món de la fe també va començar el Concili Vaticà II, amb grans canvis. Passàvem de cantar cançons en llatí a ja poder cantar aquelles cançons de... Mentrestant, a l'Ametlla anava a la seva. Era una colònia totalment autosuficient, amb feina per tothom, amb tots els serveis com farmàcia, supermercats, col·legis, esglésies, cine, teatre, cales noies, camp de futbol, estació de tren, agrupaments d'escolta. Fins i tot teníem classes de música amb el mossèn Lluís. Es vivia la catalanitat al màxim, amb llengua i tradicions. Recordo, quan era petit, una infantesa feliç, tocant el piano a la falda del meu avi, corrent en llibertat per tota la colònia. Com que mai em havia agradat parlar en públic, els pastorets, per exemple, no em van donar mai cap paper. Només papers plàstics, el pare Bram, fins i tot havia fet de Déu Pare Omnipotent. La major part d'activitats que recordo a l'Ametlla han estat musicals. De petit, amb els nens ballàvem els cascavells, amb la colla dels Vilà, els Cabra, els Estruc, els Pedrals, Miralga, els Reguers, Escuder, amb el Miguelín. Llavors també recordo amb el mossèn Lluís haver fet grups de fins a 50 melòdiques. Melòdiques tocaven cançons i en aquell moment eren 50 nens que llegíem solfeig i potser mai més hi ha hagut tants estudiants de música aquí a l'Ametlla. Més endavant vaig fer de nana. Vaig fer de reina, que li dèiem en aquell moment. Un record entranyable quan penso que el ballava amb la música del meu avi i el meu pare que tocava la cobla. Als 13 anys vaig marxar de l'Ametlla. Vaig anar a viure a Navàs per estudiar música i per anar llavors més endavant a la Universitat d'Estudiar Econòmiques. D'això ja fa 37 anys. 37 anys que vaig deixar l'Ametlla, però sí que és cert que sempre he sigut i seré ametllà. No em sento d'enlloc més, ni de Sant Cugat, que és on ara resideixo amb la meva esposa Carme i les meves dues filles Júlia. Altres activitats musicals que recordo eren quan acompanyava també el cor de l'església, ja quan no vivia aquí a l'Ametlla venia a acompanyar el sant del meu avi. Els bandolers de Cantalloc també el vam fer, recordo. També vam fer els 50 anys de la Flor de Nadal amb el nou quartet Conangle. El record musical que més valuós per mi va ser l'estrena dels Gegants, l'any 1990. Ja fa 22 anys. M'emociono cada vegada que veig com disfruteu ballant-lo. I ara en aquest moment, en aquests últims anys, estic gaudint de la nova etapa dels Pastorets Simfònics, que amb profund agraïment a l'associació i al Sergi els estic profundament agraït perquè van creure en aquesta música del meu avi en fer-la simfònica. Bé, ja està. Els records musicals els he posat una mica en piano i una mica... Llavors he vingut a fer el pregó de la Festa Major, ja la tenim aquí un altre cop, com cada any, després de la Diada, hi arribem carregats amb piles de catalanisme independent. Va molt bé tenir la Festa Major després de la Diada perquè la vivim encara amb més independència. A la Festa Major ens retrobem sobretot amb les coses que no han canviat, les tradicions, la música. Al programa de Festa Major, com sempre, hi ha una mica de tot. Esports, entreteniments, espectacles... Però mirant el programa he comptat que fins a 12 activitats musicals, si compto el repic de campanes com a musical, fins a 12, més de la meitat,
són musicals. O sigui que me n'alegro molt de que hi hagi aquesta sensibilitat. Jo la veritat que no em puc imaginar la vida sense música, perquè fomenta valors tan importants com el treball en equip, la tolerància, el sacrifici, la comunicació, la perseverança, la sensibilitat, l'autodisciplina. Són valors que de totes maneres ja des de petit els havia vist amb els ametllans, sobretot a l'Associació dels Pastorets, que amb esforç i il·lusió estan conservant les tradicions culturals i amb l'ajuda econòmica de l'Ajuntament de Porreig estan tirant endavant el projecte d'aquest nou teatre i de la música sinfònica del meu avi. Bé, aprofito per donar les gràcies al Mateu, al Juanjo, al Moisès, al Josep Maria Cabra i al Ramon Cabra, que sempre m'han donat molta confiança i han confiat en mi. Us demano que a tots que seguiu endavant amb aquest esperit perquè ser amellar valgui la pena. Molt bé, sempre m'alegra donar-vos la bona notícia per a mi que la nissaga de músics Conangles segueix continuant, i ara més que mai. Els fills de la meva germana Laura, l'Anna, que toca el piano, el Jordi la trompeta, de la meva cosina Maria Jesús, el Gerard, el violí, la Núria, el violoncel, i les meves filles, la Júlia i la Carla, que amb el violí i el violoncel són de les poques afortunades que formen part de l'orquestra, la Jove Orquestra Nacional de Catalunya. Estic molt orgullós. Disposareu sempre del recolzament de la meva família, de la Carme, la Júlia i la Carla, i us ajudarem amb tot el que estigui a les nostres mans. Bé, i ara el regal que us he preparat, quan em vaig posar a escriure, us el presento. Serà una suite dels balls, dels nostres balls, dels balls de l'Ametlla, on hi he posat una mica de cada músic de la família. La Júlia tocarà el violí com el del seu avi, el meu pare. La Carla tocarà el violoncel com el del tiet Ramon. Començaran fent els dos balls de Cascavells, els dos primers, del meu avi. Passarem al ball de l'Americana dels nans, i si us hi fixeu bé, amb el ball de l'Americana dels nans, i a sobre hi posaré la melodia del galop meu i dels gegants, que casualment tenen una base harmònica igual, i veureu com lliguen. Per tant, dono pas ja a les meves filles si volen venir, i us farem aquest regal. Doncs moltes gràcies a tots per la vostra atenció.
Aquesta mala estona que t'han fet. Esperem que t'agradi, Molt maco, és una foto dels cascavells, els gegants, els nans i les nenes petites. Em sembla que ens ha tocat tots una mica la fibra, sí o no?